El sextant. Aquest instrument, fabricat al voltant del 1750 per mesurar angles i prendre l'altura del Sol o de la Lluna, i així calcular la latitud a la qual es troba l'observador. A través de càlculs, sense el GPS actual, podríem saber la nostra ubicació. Mirant el cel, aquell espai immens que ens obre horitzons i que no ens limita i que ens fa participar d'una grandesa més gran, ens fa trepitjar i caminar sobre nosaltres mateixos, allà on hi descobreixo el meu petit cor. Quan més mirem amunt, més ens adonem que només pas a pas, com li diu el gat a Alícia en l'obra de Lewis Carroll, arribarem a bon port. Guiats pel cor, quina por podem tenir. Vivim tan desconnectats de nosaltres mateixos, dels altres i del món, que creiem que passejar-nos per la catifa de l'autosuficiència ens fa trepitjar fort. Perdem llavors les marques del camí i el cel ens queda lluny. El Mediterrani no pot ser un immens taüt silenciat pels poderosos. Vides molt dignes lluitant per trepitjar el cel de la vida. No podem ser una societat que deixi morir els que resten als marges d'aquest camí. Com diu Otto Scharmer, som una civilització que acaba un cicle. El cicle de l'autosuficiència, potser? A les nostres mans està mesurar la nostra latitud, trencar la bretxa que ens separa de la vida en majúscules. Llavors sabrem on som i veurem que tu, que ara m'escoltes, estaves al meu costat. Com diu Giordano Bruno, la persona no troba el seu jo fins que treu cap a ell, a l'infinit, eixamplant un camí que al final serà compartit.